I ja més, ja en aquell moment, i estic parlant de l'any 94, vam comprovar juntament amb el doctor Fernández Real, que crec que va participar en la primera jornada, i amb el doctor Bifet Ricard, que estarà aquí. Bueno, se'ns va ocórrer, o se li va ocórrer en aquell moment al doctor Fernández Real, per la línia que ell va fer després amb investigació entre ferro i diabetes, que el ferro, per la seva relació amb la generació de radicals lliures, podia estar constituint un agent tòxic amb la isquèmia cerebral. I vam poder comprovar en aquest primer treball que van publicar Stroke que veritablement els malalts que tenien un mal pronòstic tenien nivells de ferritina en sang, que serien un indicador dels dipòsits de ferro molt més alts. Bé, ja més darrerament, aquest és un treball publicat a Stroke en l'any 2007, vam poder observar ja amb el món actual, amb l'escenari real actual, és a dir, aquell en el qual estem tractant els malalts amb un infart cerebral, amb trombolítics, amb medicaments de reperfusió, que el fet de tenir dipòsits alts elevats de ferro condicionava, no els explicaré el que volen dir aquestes barres, però una major mortalitat en negre, i en canvi el fet de tenir nivells baix de ferritina comportava una millora en el seu pronòstic. Van plantejar que el ferro probablement estava interferint amb mecanismes de reperfusió, evidentment a través de la formació de radicals lliures, favorint l'edema cerebral o favorint la transformació hemorràgica. I per aquesta raó hem posat en marxa una sèrie de projectes translacionals que intenten reproduir i replicar moltes d'aquestes troballes amb el model animal. I recentment, dintre d'aquests projectes, hem pogut observar, i això pot tenir connotacions terapèutiques rellevants per al futur, que quan hi ha una isquèmia cerebral i una disrupció de la barrera hematoencefàlica i la holotransferrina, és a dir, aquella transferrina carregada de ferro que circula per la nostra sang, és capaç de travessar la barrera hematoencefàlica i acumular-se en el lloc isquèmic. I això ho hem pogut observar doncs, amb aquestes tècniques d'immunofluorescència, amb l'animal en viu. I en cultius cel·lulars, evidentment, la presència de ferro condiciona una mort celular accelerada. Per tant, en el futur, prevenint la sobrecàrrega de ferro o l'arribada de ferro en el foc isquèmic, podríem condicionar una millora del pronòstic. I és per això que tenim aquest projecte amb el FIS, en què estem investigant el potencial efecte de la deferoxamina amb la disminució del dany isquèmic. I ja estic acabant, Ricard. Finalment, i ja en els últims anys, hem estat especialment sensibles a intentar atendre els malalts el més ràpidament possible gràcies a un sistema de codigoictus. Això ha comportat una sèrie de publicacions que demostren que si afavorim l'arribada ràpida del malalt, el malalt es beneficia del tractament trombolític i millora el seu pronòstic. Això ha estat, juntament amb la col·laboració d'altres grups i dintre del disseny, hem pogut dissenyar aquests estudis que crec que han estat capitals per al tractament avui en dia dels malalts amb trombolisis, i especialment aquest publicat ara fa algo més d'un any en el New England, que demostrava que podíem incrementar la finestra terapèutica fins a 4 anys i mig, en el qual nosaltres vam participar activament en el seu disseny i amb la seva autoria. I finalment, i ja me queden dos diapos, dir només que ja últimament, i amb la finalitat de continuar la nostra recerca amb el nou àmbit que, en el qual hem entrat dintre de la patologia isquèmica cerebral, que és el tractament endovascular, hem treballat amb la finalitat de disposar d'un centre terciari d'ictus per poder no solament avaluar mecanismes moleculars de lesió cerebral i com els efectes de la reperfusió farmacològica sistèmica podia intervenir, sinó també com aquests tractaments endovasculars podien modificar els pronòstics. I aquest és un estudi, l'últim, publicat aquest any, que és el primer estudi sobre noves tècniques d'extracció de trombos a l'interior de les artèries cerebrals, que evidentment obren un camp, jo crec que fascinant, per al tractament dels malalts amb ictus en els pròxims anys. I finalment dir que en l'àmbit de la protecció hem pogut treballar, per exemple, amb aquest fàrmac des del punt de vista bàsic, determinant que protegia de la isquèmia els animals in vivo, i també amb aquest metanàlisi vam poder observar que aquest fàrmac podia ser beneficiós, i per aquesta raó, i aquest és el protocol que està publicat en el Lancet, estem treballant en un estudi multicèntric internacional amb més de 2.500 malalts per determinar el potencial benefici d'aquest fàrmac amb la protecció de la isquèmia cerebral. Bé, i per acabar només dir que he treballat en dos hospitals i que el que he fet ha estat gràcies a que els equips d'investigadors i directius de cada un d'aquests hospitals m'han posat
totes les facilitats perquè poguessin desenvolupar tota aquesta recerca i que, per tant, vull agrair no solament als investigadors que formen part ara del meu grup, sinó també als investigadors de l'Hospital de Girona i també dels centres que van col·laborar a Madrid i de Santiago, doncs tota la seva ajuda. Gràcies. Bueno, molt bé. Suposo que tu, com tots els investigadors, has volgut dir que t'han posat totes les facilitats que han pogut, no totes les que volies, perquè si no seria un cas únic. Una pregunta. Tenim temps per una pregunta de l'audiència? Hola, què tal? Sí, és la misma és un 40%. Y es la misma en pacientes con ictus y en controles sanos. Por tanto, no sería un polimorfismo de riesgo de la enfermedad, sino de susceptibilidad al daño cuando se produce la isquemia. Bueno, media. Antoni, felicitar-te, ha estat una presentació excel·lent i només jo penso que ho de la ferritina és una eina que es podria utilitzar perquè així afavorir els donants de sang, no? Jo penso que els donants de sang deuen tenir ferritina més baixa, no sé si s'ha mirat si entre els donants de sang hi ha menys incidència d'ictus o no, però si no seria una eina més per convèncer-los de que continuïn. En l'àmbit de la prevenció, evidentment que és una idea important, amb la prevenció de la diabetes o del control de la diabetes s'han fet estudis. Amb el tema de l'ictus hi ha estudis controvertits, hi ha alguns que ho relacionen clarament, altres que no, amb el tema de la incidència de desenvolupament d'aquesta malaltia en persones amb dipòsits augmentats o disminuïts de ferro. El problema amb la isquèmia cerebral, que és on podria tenir el seu efecte tòxic per aquesta difusió a través de la barrera hematoencefàlica, és que hem d'actuar amb mesures molt ràpides i per això estem investigant amb deferoxamina en comptes d'amb sangries, que en principi amb un ictus tampoc seria el més recomanable.